Avui és un dia per als fallers i falleres un tant fosc, però el foc i la flama de les falles fan que el dia siga alegre, divertit i amb il·lusió, perquè totes les poblacions continuen celebrant d'una manera o altra els seus actes, com és el cas també d'Alberic. Alberic avui té un acte que ha celebrat i està celebrant, i és l'entrega de premis, però també la jornada, com bé dia, senyor alcalde Toño Carratalà. Bon dia. Hola, bon dia. Com dia, que el dia, l'horatge ens ha enfoscat un poquet la jornada, però l'ànim i les ganes poden més, veritat? Sí, efectivament, a pesar de que pues bueno, el clima sabem que està desllunyant un poc lo que són la vistositat de les festes, el sentiment i sobretot les ganes que teníem al nostre poble de poder-ho celebrar s'ha demostrat ara mateixa en esta celebració del lliurament dels premis de tant de la cavalcada com del llibret. I bueno, una vegada més s'ha demostrat l'harmonia i la germanor que tinguem així en el nostre poble. I només n'hi ha que veure el que es respira, l'ambient que es respira en este moment, en esta sala tan emblemàtica del nostre poble, i que ens sentim molt orgullosos que a pesar de l'horatge estem celebrant-ho en el màxim sentiment. Com bé diu, malgrat l'horatge, les falles d'Alberic, les comissions d'Alberic estan també al 100%, no? Vull dir, la pluja ha afectat en algun moment a la celebració a banda dels actes al carrer? Sí, efectivament. A veure, n'hi ha que assumir que està afectant molt en si perquè les falles són una festa en el carrer. Entonces la pluja pues, desllueix la vistositat, que és un dels elements fonamentals de la nostra festa, però gràcies a la família fallera que tinguem en Alberic, això no impedís que se disfrute al màxim i la grandíssima labor que s'està fent tant des de la Junta local com des de cada una de les comissions pues, ha permès pues, que estem disfrutant després d'aquests dos tan complicats i que bueno, puguem acabar, sobretot que se pugui acabar de la millor manera i que Maria José Perfil, la nostra fallera major, pugui disfrutar del seu any i totes les falleres de cada comissió pues, per fi puguen disfrutar en la mesura de lo possible del que volen. Doncs moltes gràcies, senyor alcalde. Gràcies a vostès. José Ramón Pérez, president de Junta Local Fallera d'Alberic, bon dia. I també Maria José, fallera major, bon dia a tots. Molt bon dia. Com hem dit, i també l'alcalde, que la pluja no ha impedit que almenys avui els actes celebraren. Què és la jornada d'avui en Junta Local? Vull dir, avui s'han donat uns premis, però la jornada continua. Sí, així és. Tenim moltíssimes ganes de festa. Després de dos anys sense poder eixir al carrer, conforme ha dit el senyor alcalde, per fi estem al carrer, hem muntat els nostres monuments, els hem plantat, estem així en la banda de música i avui hem lliurat, com bé dies, els premis, el primer concurs de portades de llibret i el tradicional premi de la cavalcada de disfresses. Però continuem. Ara avui anem a celebrar un acte molt tradicional al poble, que és la inauguració del casal de la Comissió Local Fallera. És la comissió més antiga al poble i tradicionalment ens anem en passacarrer tant la comissió com l'Ajuntament i la Junta Local Fallera i és habitual en aquest dia. També després ens anirem a València, Maria José, jo mateix, amb representants de Junta, a passar per l'ofrena de la Mare de València, estem convidats, i demà continuem amb més actes i amb l'ofrena nostra per la vesprada, a les 6, a la Verge del Roser, i el dissabte, missa i la mascleta de Sant Josep, que és molt recomanable vindre al Beric, a la mascleta. Gràcies. Maria José, ¿cómo estás viviendo este año tan esperado de las fallas, el 2022? Pues a pesar de las inclemencias del tiempo que hemos tenido, pues a tope, como se suele decir. Eran unas fallas muy esperadas y creo que a pesar del tiempo y de las circunstancias, todos los falleros estamos en la calle, estamos viviendo todo lo que teníamos guardado. Y desde luego creo que ni la lluvia, ni el granizo, ni lo que mos puga vindre va a poder pararnos en guay. Doncs enhorabona i a continuar la jornada i sobretot a finalitzar les falles 2022 de la millor manera possible. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja saben, anem a conèixer un poc més de les festes d'Alberic. Thank you.
Com bé ha dit el president de Junta Local Faller d'Alberic, avui és la primera edició dels premis de portada de llibret a les falles d'Alberic. I els guanyadors d'esta primera edició, ells són la falla L'Amistat. Bueno, no està malament ser el primer any i ser els guanyadors. Hi ha un nom molt bonic, sobretot per aquest exercici 2022, L'Amistat. Estem amb la fallera major, Aitana Jimeno, i José Ortega, el president de la comissió. Bueno, satisfacció, imagina. Moltíssima i molt emocionats per tot el treball que hem tingut que fer. I a què estava dedicat la portada d'aquest llibre, president? La portada estava dedicada sobretot perquè, si se veurà, és la cúpula de l'ermita i té una manteleta per damunt d'això, com volíem dir que les falleres i això li fiquen una manteleta a lo que és el símbol d'ací del poble, que és la nostra muntanyeta, la nostra ermita. Com bé també portem el dia dient que la pluja no ha impedit que estigueu contents, s'han entregat els premis i ara a celebrar-ho, no? Teníem moltes ganes d'aixir, la gent estava deixant després de tot el que han passat i mos així ploguent, anem a divertir-nos igual, anem així del carrer i anem a cremar els monuments com puguem. Amb moltes ganes, molta il·lusió sobretot. I començarem un any nou, que és el que ens interessa i que tot el món s'arregle perquè està tot desbaratat total. Un segon premi que s'ha otorgat avui, s'ha lliurat, és el de la cavalcada, que es va celebrar també a Alberic. I qui va guanyar o qui ha guanyat aquest concurs de cavalcada? Doncs Comissió Local Fallera. I està amb nosaltres el seu president, Javier Domènech. Bon dia. Hola, molt bon dia. Bueno, avui és un dia important per a la seva comissió, per diverses coses, però ara anem a parlar d'aquest premi de la cavalcada. És la primera volta que guanyen aquest premi? Doncs és la segona vegada ja que guanyem el premi de la cavalcada, la veritat. Estem molt orgullosos, sobretot de la nostra gent, de l'esforç que hem fet i de la falla que tenim. És molt... Sí, que també està d'aniversari. Després parlem d'això. És molt emocionant. Però sí, està d'aniversari, ha guanyat el primer premi de la cavalcada. Quina era l'ambientació? A què dedicàveu la cavalcada de 2022? Nosaltres ens ambientàrem en el tema de la música, i sí que és de veres que farem una actuació, a part del ball, que va aixir molt bé, farem una actuació, i d'ací vull donar també les gràcies a les dues persones que s'implicaren, que foren un gran amic meu, José, i una gran amiga meva, Montse, amb una actuació del Titi, Rosita Mores, que va ser el toc que ens ha fet arribar fins a lo més alt. Estem molt emocionats i molt orgullosos de la nostra falla, la veritat. Doncs enhorabona, i que avui el dia no acaba per a vosaltres. No, nosaltres ara anem al casal, a dinar i a celebrar, i queda molt encara per celebrar, molt. Com veuen, també Alberic pren mesures contra la pluja. Alguns dels seus monuments ja estan en plàstics, protegint-los del temporal de pluja i vent. Avui, Comissió Local Fallera ha sigut protagonista en la jornada de dijous, celebra el seu 48 aniversari i està celebrant també, junt a la resta de fallers i falleres, un lliurament commemoratiu del 45 aniversari de la falla. Fins així, la jornada d'avui a Alberic, protagonista també, amb pluja.